Hem incorporat aquí a l'Hospital de Blanes un nou equip d'atac. Representa un salt qualitatiu molt important, tant pels professionals i per la nostra població, donat que incrementa la capacitat diagnòstica i l'accessibilitat de la població. L'avenç tecnològic i eines d'intel·ligència artificial permet reduir la dosi de radiació als pacients. Una de les eines d'intel·ligència artificial que incorpora aquest equip és una càmera que ens genera un model 3D del pacient i això fa que nosaltres puguem fer un centratge més acotat i més precís. Això fa que el pacient rebi una dosi de radiació molt més baixa. Per incorporar aquest equip s'ha hagut de fer una sèrie de reformes arquitectòniques per habilitar l'espai dins del nostre servei de diagnòstic de la imatge. I voldria, per tant, agrair a tots els professionals de la corporació que han fet possible que tinguem ara aquest equip en funcionament.